Jo soc la Berta Espasa i vaig a la FIAC de Sabadell. A les classes de la FIAC ens ho passem molt bé amb els companys i amb els professors. I al mateix temps aprenem anglès i ens és molt més fàcil aprovar l'anglès en el col·le, sense estudiar gaire. També us volia parlar del campament que organitza la FIAC. Jo hi vaig anar l'any passat i m'ho vaig passar molt bé, perquè vaig fer molts amics i al mateix temps vaig aprendre anglès. Al matí, de dilluns a divendres, feies classes, 3 hores de classe. Clar, deveu pensar, quin pal, no? És estiu i a més estudiant. Doncs no. No, perquè passa molt ràpid. I a més, entre que aprens i estàs amb els teus amics, entre classe i classe fas un descans per prendre un suc i menjar un bocata. Passa molt ràpid. Després, també ho compensa que durant tot el dia fem activitats com per exemple quads, rafting, multiaventura, tiramat, etc. I això ho compensa molt. I també fas molts amics i és que jo m'ho vaig passar molt bé. Jo recomano a tots els nens d'aquesta edat perquè eren més petits i més grans. I també hi pots anar d'una setmana, 2 setmanes, 3 setmanes i 4 setmanes. Però si voleu saber més informació, aneu a les oficines de la FIAC i allà fan reunions per qui vulgui portar els seus fills a aquest campus. I allà us informaré de tot. També hi ha un catàleg que el podeu agafar on hi ha preus i les activitats que es fan i que es menja, etc. Apunteu-vos-hi, perquè val més la pena anar a un campus que estar a casa tirat, sense fer res, mirant la tele. Jo m'avorreixo molt, no sé, però... no sé. Apunteu-vos-hi, mereix la pena.